Sant Pere de Ribes vol ser un municipi actiu i dinàmic, però també respectuós. Per aconseguir aquest doble objectiu, l'Ajuntament tot just acaba de començar una campanya que vol posar el focus en la necessitat de conscienciar la ciutadania sobre la necessitat de tenir actituds cíviques entre el veïnat. La campanya Menys soroll, més civisme vol incidir en la convivència en carrers i places del municipi, espais on especialment durant l'estiu la ciutadania hi fa vida. Es farà efectiva a través de la penjada de cartells a l'espai públic. Les regidories de Governació, Comerç i Espai Públic lideren aquesta campanya que té per objectiu treballar per la pedagogia de la convivència i el civisme i per fomentar la consciència col·lectiva de la comunitat des del respecte entre uns i altres. El municipi compta amb una ordenança reguladora de sorolls i vibracions amb les mesures i instruments municipals necessaris per tal de prevenir i corregir la contaminació acústica. Però la voluntat del govern de Sant Pere de Ribes és, diuen, treballar per la sensibilització ciutadana i no tant per la sanció. Fer més soroll no significa divertir-nos més, però tenir aquesta consciència cívica de que mentre nosaltres ens divertim, altres persones han de descansar perquè l'endemà treballen, perquè tenen nadons petits, perquè no? Les circumstàncies normals de la vida és on demanem aplicar aquest sentit comú. Crec que és molt important que en tot allò que fem en la vida comunitària tinguem en compte no només la nostra posició, la nostra vida, sinó la vida dels altres. Tenim normatives que garanteixen això, però l'opció que té aquest govern és precisament treballar la conscienciació i no pas la sanció. Que tothom sapiguem, tothom ho sabem, però a vegades quan estem en col·lectiu, en grup, se'ns oblida a vegades que hi ha més gent al costat nostre. Aquesta campanya justament i tots els eixos que tirarem endavant de civisme i convivència van en aquest sentit.